dic Laura Chamaca, però tothom em conec per Laura Ameba I sóc la professora de brodat màgic de Dudua. El brodat màgic va sorgir pues, en un viatge que vaig fer a Xile. Vaig néixer allà I de vacances pues, vaig trobar una iaia al carrer. És un carrer que es diu Roses, que és tot de merceries, una al costat de l'altra. Jo en aquella època estava estudiant brodat tradicional a Barcelona I de cop I volta pues, vam veure una iaia que movia els dits superràpid I semblava que l'agulla I el fil anessin totes soles. I jo sóc superxafardera I em vaig apropar a preguntar què estava fent. I pues, la iaia aquesta pues, me va dir pues, que estava brodant amb aquesta agulla, que és superpetita. I ahir va començar tot. Em va fer una classe al carrer I vam portar pues, aquesta agulla màgica que la fabrica ella. La vam portar aquí a Barcelona I vam començar l'any passat a fer cursos I és com tot el boom, perquè només has de punxar I ja està. El brodat és màgic perquè no només és pla, sinó que també té la particularitat que és tridimensional. Pots fer moltes coses que tinguin volum I tinguin forma. En el taller pues, el que ensenyem és a fer servir aquesta agulla I veus, pots fer pues, un riso, una mena de terciopelo, tens com una mena de boleta així petita. L'agulla en si és petita I és com si fos com un boli amb el que tu vas dibuixant. I el bo que té és que qualsevol persona pot brodar. Fas un dibuix I el vas resseguint, només amb aquesta mena de punxant. I és una puntada darrere l'altra. El que sí que has de necessitar molta paciència. Seria una mentira dir que tinc molta paciència, però és, la faig servir com una mena de teràpia. O sigui, el brodat per mi és com... Soc una persona que soc molt ansiosa I el vol tot ja. Però d'aquesta manera pues, intento entendre de que tot requereix un temps I una paciència. Això porto uns 3 mesos fent-lo. Porto 4 anys visquent aquí. Quan vaig arribar aquí, cada zona tenia una manera de parlar diferent. Agafant, no sé, parts de Girona, parts en aquí... Sempre m'estic equivocant en alguna paraula I tinc amics que sempre estan... Bueno, però per això estan, perquè diguin... Això no es diu així! També a classes, les classes les donen en català I... No sé, està bé. També és una manera de conèixer, integrar-te. La gent gran generalment sempre parla més en català I no sé, hi ha més històries que et poden explicar també.